Mira, he trobat el dels barrets de Miró. I no sabia exactament com era, i ara l'he trobat. És una obra que Miró va fer al Joan Prats, que abans de ser galerista tenia una botiga de barrets, de veritat, i per això va posar els barrets. I a mi em va agradar la idea dels barrets, aquesta idea una mica com de somiar, que volaven els barrets, aquí no tant, en el meu volen més. I em va agradar i el vaig utilitzar, i per això, no, està molt bé, el pots filmar i podem titular el vídeo Homenatge a Miró. Com estàs aquí pensant, doncs si el filmes, és veritat, acabo de pensar-ho això, si el filmes i li posem un homenatge a Miró, doncs ja està. És un collage. I ara s'ha de secar, vernissar i vendre'l. Ja està. No, l'hem de portar a Sèneca, eh? Ah, directament. Sí. Estic parlant de la petita, eh? Ah, no, la petita aquí, perdona.